El segon és la roba. I el tercer, molt complicat de transmetre, és el contacte directe de persona a persona. Per tant, per això hem insistit molt en el tema de la roba. De la roba laboral i eliminar tots els magatzems intermitjos de roba laboral que podrien tenir el paràsit, eliminar-los, canviar-los, tornar-los i insistir molt en que la gent cada dia vagi amb roba nova.